Foix, i ara sortirem a fer una ruta en bici de muntanya que dona la volta al pantà. Mitja ruta és per pista de terra i l'altra mitja és per carretera. La pista s'ha tornat més ampla. Cap aquí a l'esquerra pujaríem a la Masia de la Creu i després a Clariana. Nosaltres continuem per pista ampla. Podem veure Castellet allà dalt. Una mica de l'aigua i ara aquí al quilòmetre 300 deixem la pista de terra i entrem a l'asfalt, empalmem amb la carretera aquí a l'esquerra, es pujaria cap a Clariana.
estacions. Aquí podem veure el riu Foix quan s'ajunta al pantà. Mira la meva joc cap a la presa. Tota la tornada ja la fem per carretera. És la carretera que va a Vilanova i acabarem el tom sencer al pantà, doncs, a la presa. Per la pista de l'altra banda de la presa, del pantà. Des d'aquí dalt podem veure la presa. Aviat acabarem la ruta. Estem arribant al final.